Ei, hola! Mira, tenim nou còmic de John Constantine, nou còmic de Hellblazer. La gent de DC, que és la gent que publica ara DC Comics, i evidentment totes les seves subcontrates, com en aquest cas Vertigo, ens porten una minissèrie autoconclusiva del personatge poder més gamberro de la línia Vertigo. I a més, ho dic reforçant la paraula gamberro, anarcoico, una clasta, perquè recuperen el Constantine més potent i més punk de totes les seves sèries. Si Spencer ens posa un guió realment punyent, divertit, entretingut, amb diàlegs molt catxondos i amb molta mala bala. Al final tot acaba com acaba, però realment ens porta per camins bastant divertits i bastant curiosos. Ciudad de Demonios, aquesta història, està dibuixada per Sean Murphy, que vam conèixer amb Joel Bárbaro, i a més tenim el petit detall que al final tenim una petita historieta dibuixada per Dave Gibbons, no historieta sinó relat amb il·lustracions de Dave Gibbons, que també val força la pena. O sigui, una edició molt maca, una edició que comença i acaba amb aquests formats que en dèiem abans, prestige d'etapa rústica, semitova, no dura del tot. Molt recomanable, John Constantine, seguim aquestes aventures i també, sobretot, seguim aquests dos autors, si es pensen, Sean Murphy. Vaig amb el sopar, que si no se'm cremarà tot.